Per unir sostenibilitat, inclusió i transformació social real al territori, És Imperfect rep el Premi Fem Impacte 2025 en la categoria social. En un món ple de contradiccions, És Imperfect ens recorda que allò que es descarta pot tenir molt de valor. Han creat un projecte amb una triple missió: reduir el malbaratament alimentari, garantir una alimentació saludable i generar ocupació per a persones en risc d'exclusió. Amb més de 100 persones inserides laboralment i 300.000 conserves distribuïdes a col·lectius vulnerables, la seva acció no és només sostenible, és transformadora.